tots iguals no podem ser, ai, pobra Estamos a sábado de la carregats guerra. d'imatges. I ho han cremat totes les llamarades, allò que hi ha aquells... Si vas a mercaderia i no el respectes, no arribaràs a vell. Te'n fotràs la pell. Va un travesser per dins, així, després aquest, a sobre, aquí fora, per apretar les taules, ja tenia forma. Bueno. De salar les anxoves, que n'hi ha que els salen d'una... Jo dic, no, si els voleu... Hasta n'hi ha qui posen pebre barrejat a la sal, perquè així es ve més aviat. A les fàbriques no, perquè llavors ja d'allò, però a particulars n'hi ha qui posen... Sí. Quan van començar a venir els turistes, Aquesta és la primera vegada que van fer l'any 48. Aquí, aquest sóc jo. És la que vau presentar. I surt que mentre ballava la morisca? Sempre no, Ells quan havien de fer el dinar l'encenien i llavors afogaven les brases que quedaven, llavors agafaven una olla perquè ho aprofitaven tot. Posaven a dins l'olla i la tapaven i llavors quedava el carbó o la carbonija. I el meu germà i jo, tinc un germà que té 16 mesos més gran que jo, Batista, que també es diu Batista, igual que l'avi, per conservar el nom de la família, doncs el meu germà i jo, quan sortíem de col·legi i havíem fet la feina de col·legi, els deures de col·legi, perquè el meu pare el tema de col·legi sempre el va tenir molt sagrat, allò era sobre de tot. Bé, veus? Sí, sí, això mateix. Doncs mira, ja ho farem. Vale. Ara pla, sí, quina cosa, aquesta o aquesta? Mira, ja ho veus aquí. Sí, noia.